El problema que presenten actualment les Rambles és la quantitat de turistes i pocs barcelonins que hi passegen per ella. A més, ens trobem amb una gran quantitat de quioscos, els quals dificulten la visibilitat dels comerços i les façanes. La Rambla està formada per un eix central, que és la zona de passeig, limitada a banda i banda per dues calçades destinades al pas de vehicles, fet que desvincula les voreres laterals amb l'eix central, dificultant una lliure circulació. Les Rambles, per si mateixes, ja tenen la seva pròpia experiència. L'objectiu és ajudar a potenciar-la com a zona de passeig, eix comercial i elements culturals. Proposem una única plataforma que doni llibertat de moviment als vianants, aconseguint un flux de gent més diversificat i ajudant a potenciar la idea d'eix comercial. Presentem un projecte unitari que ocupa des del principi fins al final de les Rambles. El treballem sota el concepte de canal. Un projecte no invasiu, que pretén treure elements existents i substituir pèrgoles, directoris i parades ambulants per elements que unificaran la Rambla. Es dissenyen elements individuals que no tenen una continuïtat física, però sí conceptual i visual. Es col·loquen estratègicament al llarg de tota la Rambla i milloren l'experiència de passejar per elles, potenciant el comerç i els elements culturals. A partir d'uns materials determinats amb unes característiques concretes, es creen els diferents elements que generen un conjunt estètic. S'escullen materials amb transparència per tal que no tinguin un gran impacte visual i no siguin el focus d'atenció. Un d'ells són els tubs esmaltats, que proporcionen la transparència. L'altre és el formigó, que ens dona l'estabilitat i perdura en el temps. Els elements dissenyats són els directoris, el punt d'informació, l'espai de venda, l'espai d'artistes, l'espai per a estàtues, els quioscos, l'espai d'estar i, per últim, l'espai d'ombra. Dissenyem dos tipus de directoris. Un està situat a l'inici i al final de les Rambles. Ens mostra un mapa de les Rambles de Barcelona, el qual senyalitza diferents punts d'interès. L'altre el trobem al llarg del recorregut i ens marca la direcció de barris, carrers, edificis emblemàtics del voltant de les Rambles. El punt d'informació és una estructura de la qual disposem a cada tram de les Rambles de Barcelona. En ells trobaràs la informació necessària i d'interès sobre l'edifici o l'espai en què es trobi. Mitjançant un sistema QR podràs obtenir tota la informació de manera immediata en el teu dispositiu i gràcies a la transparència del panell podràs llegir alhora que veus l'edifici o l'espai, ja que no impedeix la visió. L'espai de venda es tracta d'una graderia dissenyada per comerciants de diferents àmbits, com l'artesania, la gastronomia i artistes de la pintura i l'entreteniment. Aquesta parada consta de dues parts. La primera, feta amb tubs que conformen l'espai d'exposició del producte, i la segona, feta de formigó, que és l'espai d'emmagatzematge. L'espai d'artistes està format per una graderia que conforma l'espai d'exposició per a pintures i dibuixos. En aquesta parada hi ha dos bancs, un on el dibuixant es podrà situar cara a cara amb la persona que dibuixa i l'altre que conté l'espai d'emmagatzematge. Els tres espais es converteixen en espai per seure quan no s'utilitzen. Els quioscos històrics es mantenen en el seu lloc actual, mentre que els quioscos de flors es reubiquen fent conjunts amb diferents composicions però mantenint la seva estructura de vidre. Així, evitem la imatge d'eix central i donem més joc al flux lliure que dona la plataforma única. L'espai per estar el situem al final de la Rambla, al punt on és més ample i més assolellat. Aquest actua com a punt de trobada, de descans i de possible escenari per a actuacions. Serà una plataforma composta per blocs de formigó, formant un conjunt desigual que es va descomponent en zona d'estar, fins a trobar-se finalment amb els punts de venda. Tot ell estarà acompanyat per pèrgoles a diferents nivells. A l'espai d'ombra hi trobem dos tipus d'estructures. Una en forma de triangle que proporciona ombra a les terrasses dels bars i una altra en forma de quadrat que dona ombra als vianants. Totes dues estructures estan formades per una forma geomètrica i creades per tubs que emergeixen de terra o bé d'una estructura de formigó.